Bona vesprada a totes i a tots. Donem inici a la sessió ordinària del ple de Pedreguer amb el següent ordre del dia. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acte anterior, la de 30 d'abril. Algun regidor, alguna regidora vol fer alguna esmena, alguna indicació al respecte? Per tant, passem a votació nominal. Vicente? Sí. Victoria Simó? A favor. Noelia Miralles? A favor. Ferran Lloret? A favor. Héctor Mulet? A favor. José Vicente Cabrera? A favor. Alexandra Carrió? A favor. Juan Gallà? A favor. Teresa Fornés? A favor. Guillermo Salvador? A favor. Rosa Villà? A favor. David Prats? A favor. Lluís Castelló? A favor. Sergi Ferrús? A favor. Un següent és donar compte de les resolucions de l'alcaldia, de la 86 a la 103. Queda assabentada la corporació. El següent punt és l'aprovació del reglament de participació. Va ser informat per la presidenta, la Comissió de Serveis Municipals, de 21 de maig, amb el vot favorable del grup Compromís i l'abstenció de la resta de grups, acordar i dictaminar favorablement la proposta de reglament. Val. En aquest cas, com des de la regidoria de participació se'ls ha fet sabedors i sabedores, s'ha considerat deixar-la aquest punt sobre la taula per a tractar-lo en el pròxim o els pròxims plenaris, entre altres coses, o bàsicament perquè s'ha considerat convenient, atesa la poca resposta que s'ha donat per part de les diferents associacions, passar-ho pel Consell de Cultura per a, abans de passar-lo a consideració del plenari. Per tant, el trauríem de l'ordre del dia. Vale, el següent punt 4 és la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per ocupació de terrenys d'ús públic amb taules i cadires. Va ser dictaminada favorablement per la Comissió de Serveis Municipals de 21 de maig, amb el vot favorable del grup Compromís i l'abstenció de la resta de grups. Si vol fer l'exposició del punt, la regidora d'Abres, Vicky. Bé, bona vesprada a totes i tots. Com vostès saben, de conformitat amb l'article 22.2e de la llei 7/1985, reguladora de les bases del règim local, és atribució del ple l'aprovació de qualsevol modificació que afecte a una ordenança municipal. El que avui portem a ple és una de les mesures que ha decidit prendre l'equip de govern per a pal·liar els efectes negatius que la Covid-19 ha tingut sobre els bars i restaurants. Es tracta de modificar l'ordenança reguladora de la taxa per l'ocupació de terrenys d'ús públic amb taules i cadires amb finalitat lucrativa, incloent una disposició transitòria que estableix que es deixarà d'aplicar aquesta ordenança fins al 31 de desembre de 2020. L'Ajuntament de Pedreguer pretén amb aquesta mesura ajudar els bars i restaurants del poble, com ja he dit abans, que han estat uns dels negocis que més han patit les conseqüències del coronavirus. I una manera d'ajudar-los és derogant l'ordenança fiscal del pagament de taxes. De fet, des del moment que se'ls va obligar a tancar, l'Ajuntament va deixar de cobrar aquesta taxa. A més, ha donat als bars i restaurants que han obert la possibilitat d'ocupar més espai de via pública amb l'única condició de presentar una declaració responsable. Com que aquesta iniciativa afecta els ingressos públics, s'ha de garantir l'estabilitat pressupostària i la sostenibilitat financera. D'acord amb l'informe d'intervenció que els ha passat el secretari, aquest informe manté que la modificació que pretenem aprovar, és a dir, la derogació d'aquesta ordenança, no afectarà la capacitat de finançació de l'Ajuntament i que aquest continuarà complint els objectius d'estabilitat pressupostària i de la regla de la despesa. Molt bé. Si algun portaveu vol raonar el seu vot, Lluís? Sí. Bé, el fet de modificar l'ordenança per tal que es pugui suspendre temporalment aquesta taxa per ocupació del sòl públic per part dels bars i restaurants del poble és una de les mesures que
que la Junta de Portaveus va tractar i per tal de donar suport als establiments d'hostaleria, que són, com dic, les regidores són dels més afectats per l'estat d'alarma i, conseqüentment, el nostre grup municipal votarem a favor. Tot i això, les notícies que van aplegant al respecte de la continuïtat d'alguns d'aquests negocis no són massa bones. Alguns tancaran, alguns d'ells amb molta tradició al poble i esperem que aquestes mesures que anem aprovant, malgrat que seran insuficients per elles mateixes, puguen ajudar a mantenir la viabilitat d'alguns d'ells. Moltes gràcies. Guillermo? Bona vesprada a tots i a totes. Des del grup socialista anem a recolzar aquesta mesura. Pensem que és una mesura una de tantes que haurien d'existir per tal de fer front a aquesta greu crisi socioeconòmica que, per lo vist, no som conscients de la gravetat que va tindre. I ens hauria agradat que en aquest plenari o en aquests dies haguem conegut moltes més mesures de totes aquelles que van proposar les diferents formacions polítiques d'aquest Ajuntament i que es van parlar en la Junta de Portaveus, l'última Junta de Portaveus, i esperem que aquestes mesures, o per almenys bona part, o moltes d'elles, o inclús noves, s'apliquen el més aviat possible perquè, insistís ja, que la gravetat de la situació no sols a nivell sanitari, que hem conegut dades esta vesprà, és important i, per tant, diguem, posar tots els esforços ahí. Moltes gràcies. Juan? Ferran? Passem a votació. Victoria Simó? A favor. Noelia Miralles? A favor. Ferran Lloret? A favor. Héctor Mulet? A favor. José Vicente Cabrera? A favor. Alexandra Carrió? A favor. Juan Gallà? A favor. Teresa Fornés? A favor. Guillermo Salvador? A favor. Rosa Bellà? A favor. David Prats? A favor. Lluís Castelló? A favor. Sergi Ferrús? A favor. El següent punt. Sí, és el manifest coronavirus. Vist el manifest presentat, la Comissió de Cultura i Sanitat de 21 de maig, amb el vot favorable del grup Compromís i l'abstenció de la resta de grups, acordà dictaminar-ho favorablement. Si el regidor Ferran Lloret vol exposar el punt. Sí. Bé, bona vesprada a tots. Bé, alguna volta s'ha sentit parlar així al ple, encara que estàvem a l'Ajuntament del Fons Valencià, però igual no ho he posat en context ni es sap exactament en què consisteix i en què treballa el Fons. Doncs, què és el Fons? Doncs, el Fons és una associació sense ànim de lucre formada per 112 municipis socis i 9 mancomunitats del País Valencià. Es va constituir per a contribuir al desenvolupament dels països empobrits, així com per sensibilitzar la societat valenciana des de l'àmbit local de les problemàtiques que pateixen els països del sud. L'entitat realitza i finança projectes de cooperació i sensibilització amb les aportacions econòmiques que cada any fan els ajuntaments socis, aportacions que constitueixen un fons econòmic que servirà per executar els projectes valorats. Aleshores, el Fons Valencià per la Solidaritat, dins del marc de la col·laboració i cooperació de la Confederació de Fons de Cooperació de Solidaritat, igual que hi ha federacions valencianes de municipis o espanyoles de municipis, a nivell estatal també hi ha la Confederació de Fons, que és una organització que aglutina 9 fons de cooperació i solidaritat existents i suma més de 1.300 governs locals de l'Estat, que ha llançat el manifest Cooperació contra el coronavirus. Aquest manifest afirma que en l'actual context de crisi sanitària, abandonar la població dels països del sud a la seva sort no és una opció. I per aquesta raó proposa que, una vegada siscat de l'estat d'alarma en els nostres territoris, es concentren novament els esforços solidaris per a cooperar amb altres pobles i països menys preparats per a resistir els efectes de la pandèmia. Efectes que no sols afectaran a la salut, sinó també generaran una recessió econòmica global i, en conseqüència, un augment de la pobresa, la desocupació, el desproveïment i la manca d'aliments i productes de primera necessitat als països menys desenvolupats.
En una primera fase, la voluntat dels fons de cooperació i solidaritat impulsors, entre ells el Fons Valencià, és recollir el màxim d'adhesions d'institucions i persones electes locals i supramunicipals per a visibilitzar el suport del municipalisme valencià a la cooperació al desenvolupament com a instrument efectiu i necessari per donar una resposta global al desafiament mundial que ha esdevingut la pandèmia del SARS-CoV-2. En una segona fase, aquest manifest ha de servir per a donar suport al manteniment dels pressupostos de cooperació al desenvolupament i solidaritat internacional dels ajuntaments i altres administracions públiques, per a reforçar els esforços dels governs locals del sud i de la societat civil dels països més empobrits, en conflicte violent o que fan costat a les persones que es veuen forçades a migrar i busquen refugi dels tercers països. Davant l'amenaça de la Covid-19, des dels fons de cooperació i solidaritat podem contribuir a evitar futurs rebrots i a contenir el risc de l'extensió de la propera pandèmia global. Però la nostra actuació no només es limita a la resposta sanitària immediata, sinó que també es basa, especialment, en l'enfortiment de les capacitats locals de gestió de serveis bàsics de proximitat per afrontar qualsevol crisi global i l'impacte local. Per aquesta raó, des del Fons Valencià per la Solidaritat i la resta de fons de cooperació que formen la Confederació de Fons, plantegem als governs municipals, alcaldes, alcaldesses, electes locals, signar i donar suport al present manifest com a instrument de posicionament del municipalisme solidari per incidir en l'agenda global i comprometre'ns amb la cooperació al desenvolupament com a mecanisme de resposta per vèncer la Covid-19. I, a més, enfortir la institucionalitat local dels països menys afavorits, col·laborant amb els processos locals alineats en l'agenda 2030 i els objectius de desenvolupament sostenible, garantia de drets humans i vies sanitàries segures. Aleshores, el manifest diu: l'aparició d'un nou virus altament contagiós, la Covid-19, ha donat la volta al món en un poc temps, provocant milers de morts. La pandèmia és global i les conseqüències també seran globals. Les previsions de Nacions Unides anuncien efectes devastadors en els països de sistemes públics de salut i protecció social fortes que puguin fer front a l'extensió de la Covid-19 entre la població. Una situació que també afecta la població desplaçada interna o demandant d'asil a tercers països que sobreviu augmentada i confinada en camps de refugiats saturats, on no hi ha condicions d'higiene i salubritat per evitar el contagi de la malaltia. Però l'afectació no només serà sobre la salut, sinó que generarà una recessió econòmica global i, en conseqüència, un augment de la pobresa, la desocupació, el desproveïment i la manca d'aliments i productes de primera necessitat en els països més desenvolupats. En un context global, abandonar la població dels països del sud a la seva sort no és una opció. Per aquesta raó, un cop sortim de l'estat d'alarma en els nostres territoris, haurem de concentrar novament els nostres esforços solidaris a ajudar els pobles i països més preparats per resistir els efectes del coronavirus. Si no actuem globalment, el risc que la Covid-19 rebrote o apareguin noves pandèmies serà cada vegada més gran. Vivim en un món hiperconnectat, on les malalties contagioses poden emergir en qualsevol lloc i estendre's per tot el planeta. I si alguna cosa va aprendre durant la passada crisi econòmica i el posterior cicle de retallades, és el terrible efecte que van tenir les polítiques de contenció de la despesa sobre la sanitat pública, deixant a la població més desfavorida en situació d'enorme vulnerabilitat. Ara que paguem les conseqüències d'aquestes retallades, és un bon moment per replantejar l'estratègia, reforçant els serveis socials bàsics i les polítiques públiques de cooperació i solidaritat. Per respondre a aquest repte, hem de posar en valor la capacitat dels governs locals en la gestió de serveis fonamentals, especialment en els moments de crisi com aquesta, mitjançant polítiques públiques que garantisquen l'accés públic a l'aigua i al sanejament, la recollida i tractament de residus sòlids, la gestió i prevenció de riscos i desastres, o el desenvolupament econòmic i local, entre d'altres. I reforçar l'acció global dels governs locals impulsant polítiques de cooperació amb els municipis d'altres països és vital perquè aquestes puguin respondre als mateixos desafiaments globals. En aquest sentit, la Confederació de Fons de Cooperació i Solidaritat i els diferents fons que la integrem som els actors estratègics a l'hora de desenvolupar acció política global i compartir capacitats tècniques dels governs locals, executant polítiques de cooperació i solidaritat per pal·liar l'impacte de la pandèmia de la Covid-19 i els seus efectes en els municipis dels països amb els quals cooperem. Com a xarxa municipalista experimentada, que disposa de capacitats instal·lades als països del sud, aliances internacionals i un teixit associatiu col·laborador molt ampli, generem resiliència en les comunitats amb les quals treballem, reforçant la capacitat de resposta dels governs locals. Davant l'amenaça de la Covid-19, des del Fons de Cooperació i Solidaritat, podem contribuir a evitar futurs rebrots i contenir el risc de l'extensió de la propera pandèmia global. Però la nostra actuació no només es limita a la resposta sanitària, sinó que es basa especialment en l'enfortiment de capacitats locals, com ja hem dit,
en la gestió de serveis bàsics de proximitat per afrontar qualsevol crisi global d'impacte local. Per aquesta raó, des de la Confederació de Fons i Cooperació de Solidaritat, plantegem als governs municipals i supramunicipals, alcaldes, electes locals, signar i donar suport al present manifest com a instrument de posicionament del municipalisme solidari per incidir en l'agenda global i comprometre's en la cooperació per al desenvolupament com a mecanisme de resposta per vèncer la Covid-19. A més, d'enfortir la institucionalitat local dels països més afavorits, col·laborant amb els processos de l'Agenda 2030 i els objectius de desenvolupament sostenible. En conseqüència, els sotassignants fem una crida a les administracions locals mantinguin el seu compromís humanitari i reforcen les seves polítiques de cooperació al desenvolupament i solidaritat internacional per erradicar aquesta i altres pandèmies que afecten el planeta. Fins que no estiguem tots fora del perill, ningú estarà fora de perill. No ens en sortirem junts, si no actuem globalment. Moltes gràcies. Si algun portaveu vol raonar el sentit del seu vot, Lluís? Sí. Nosaltres, en línia amb el que vam fer al passat plenari, votarem, el nostre grup votarà a favor del manifest presentat, tot i que el redactat no és el que hauríem fet nosaltres, ni la visió del món, diguem-ho així, que plantegen els diferents fons de solidaritat és la mateixa que plantegem nosaltres. Pensem que estan molt bé les bones paraules i algunes bones intencions dels diferents fons de cooperació, però que després les institucions a les que van lligades promouen polítiques comercials d'espoli als països empobrits i impedeixen el seu lliure desenvolupament. Pensem que la cooperació i la solidaritat s'ha de fer des del respecte a la lliure determinació dels pobles i des de la distribució del treball i la riquesa. I no des de polítiques que estarien més properes o més relacionades amb la caritat que no amb la solidaritat o amb la cooperació entre iguals. Moltes gràcies. Guillermo? Nosaltres votarem a favor, encara que este manifest, per lo que sembla, es quedarà simplement en una declaració d'intencions, perquè es parla de moltes coses, i no veiem qui va aplicar totes aquestes polítiques en les quals es parla. Ens agradaria que realment això tinguera una rellevància important, sobretot més a nivell local, però bueno, com a declaració d'intencions està molt bé, com a titular en la premsa per a demà també estarà molt bé, però al final el que es necessita són propostes i treball i fer coses concretes per a superar aquesta situació. Moltes gràcies. Juan? Sí, nosaltres també recolzarem aquesta proposta. Ferran? Sí, dir que la Confederació de Fons, el manifest ha sigut aprovat per unanimitat i la redacció ha sigut feta amb tots els integrants i la redacció ha estat a càrrec de la presidència de la Confederació, que és del Fons Català. Sobre el treball dels fons no prediquen ni creuen ni creiem en la caritat, sinó que el treball que es fa in situ sobre el terreny i no es limita a enviar diners ni molt menys. Ja ha quedat molt desfasat aquells grans titulars de premsa d'envien 3 milions d'euros, com per exemple van fer el senyor Blasco a l'Hospital d'Haití, que per cert després es va quedar per ahir. Un exemple del treball que es fa pot ser la cooperativa Bibilac, que treballa amb el Fons Valencià de Solidaritat a l'Equador, i allí, junt amb les dones toquilleres, que per cert la palla toquilla és Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO, material, és una tècnica que es fa per la qual es fan barrets de palla, i el que s'ha fet ha sigut donar i enfortir els mecanismes per tal de poder crear una cooperativa i ajudar al seu desenvolupament. El treball que es fa sobre el terreny es fan els tècnics del fons i voluntaris que es presenten per a les determinades àrees que treballen. I justament els del fons no pensen en titulars, sinó pensen en les persones i en com desenvolupar-les, sobretot en aquests moments. També us convido a tots, perquè sembla que no es coneix molt el treball de les confederacions ni els fons de solidaritat de tot l'Estat,
a que pugueu entrar a les seues webs i allí estan penjats tots els projectes, les memòries tècniques i les descripcions dels projectes. Moltes gràcies. Si algun portaveu vol fer ús del segon torn, Lluís? Guillermo? Juan? Passem a votació, doncs. Vale. Victoria Simó? A favor. Noelia Miralles? A favor. Ferran Lloret? A favor. Héctor Mulet? A favor. José Vicente Cabrera? A favor. Alexandra Carrió? A favor. Juan Gallà? A favor. Teresa Fornés? A favor. Guillermo Salvador? A favor. Rosa Bellà? A favor. David Prats? A favor. Lluís Castelló? A favor. I Sergi Ferrús? A favor. El següent punt de l'ordre del dia? És el requeriment de documentació per l'adjudicació del servei de recollida de residus sòlids urbans. La Comissió de Serveis Municipals i Contractació de 21 de maig, amb el vot favorable del grup Compromís i l'abstenció de la resta de grups, acordar dictaminar favorablement la proposta. Molt bé, si la regidora de Contractació vol exposar el punt. Vicky, el micro està apagat. Bé, com veuran, es tracta d'un tràmit administratiu de la Llei de Contractes del Sector Públic. En un primer moment, com vostès saben, se li va encarregar a l'entitat 3 Epsilon Solution l'emissió de l'informe tècnic de valoració de les propostes presentades al sobre B de la licitació per a la prestació del servei de recollida de residus sòlids urbans i el servei públic de neteja diària, informe que es va presentar i que el secretari es va passar a tots vostès. Aquest informe, valorada com a millor proposta, la de l'empresa Fogasa, Comento València Medio Ambiente SL, seguida successivament per Innovia Coctalia, Terma, SAF, CESPA i la Unió Temporal d'Empreses Gestacel Sapesa. A la mesa de contractació del 13 de maig s'accepta l'informe que fa 3 Epsilon i es dona a conèixer a totes les empreses licitadores el resultat de la valoració, per a que presenten al·legacions en el termini de 5 dies i no es va presentar al·legació alguna. Per a l'obertura del sobre C, que conté les ofertes econòmiques de les diferents empreses, es va convocar la mesa de contractació que es va celebrar mitjançant videoconferència el dia 19 de maig. Una vegada aplicada la fórmula establerta a l'article 11 del PLEC i tenint en compte la puntuació del Pla d'Igualtat i de les mesures de conciliació laboral, va rebre la millor puntuació Terma, seguida correlativament de CESPA, la UTE Gestacel Sapesa, que tenen exactament la mateixa valoració, Innovia Coctalia, SAP i Fogasa. La valoració final, és a dir, la suma de la puntuació de sobres B i C donava com a millor oferta la de Fogasa, seguida successivament d'Innovia Coctalia, Terma, SAF, CESPA i Gestacel Sapesa. Això és una miqueta el que ha sigut el procés de la mesa de contractació. I ara, de conformitat amb el que estipula l'article 150.2 de la Llei de Contractes del Sector Públic, s'ha de requerir al licitador que hagi presentat la millor oferta per a que en el termini màxim de 10 dies hàbils presenti la documentació que s'assenyala en aquest mateix article, per a procedir una vegada presentada a l'adjudicació definitiva. I això és el que avui portem al ple, el requeriment a l'empresa Fogasa per a que presenti aquesta documentació. Molt bé. Si algú un portaveu vol exposar el seu raonament de vot, Lluís? Sí. A veure, la postura del nostre grup municipal respecte a aquesta qüestió, respecte a la concessió del servei de recollida de residus sòlids urbans, que serà per 10 anys, ho recordem, a una empresa privada, la nostra postura dia està clara des del primer dia i no ha variat. Per tant, continuarem votant en contra dels diferents passos que el procés administratiu requerisca. Aprofitem per a plantejar-li al govern, si no li resulta contradictori, presentar al plenari un manifest de suport a la cooperació municipalista contra el coronavirus
que es basa, i això és literal, en l'enfortiment de les capacitats locals en la gestió de serveis bàsics de proximitat per afrontar qualsevol crisi i al punt següent demanar el vot per avançar en el procés de concessió d'un servei bàsic com és la recollida de residus sòlids urbans a una empresa privada, la qual cosa hipoteca aquesta capacitat local de gestió per 10 anys. A nosaltres ens sembla contradictori. En qualsevol cas, com he dit, continuarem votant a favor del procés administratiu per a la concessió i per altres raons, per suposat. Molt bé. Guillermo? Nosaltres, evidentment, anem a votar en contra d'aquest punt perquè estem totalment desacord en esta licitació, no sols pel fet de que no s'ha estudiat tal com portem tant de temps parlant i, de fet, existia una comissió per estudiar la municipalització i ni siquiera s'ha plantejat aquesta opció, sinó pel fet de la naturalesa del propi contracte, que recordem és un contracte a 10 anys i per un valor de quasi 8 milions d'euros. El que implica que aquesta decisió que pren el govern actual va a tindre conseqüències no sols en aquesta legislatura, sinó en 3 legislatures. Per tant, pensem que és un contracte que es hauria d'haver repensat molt bé, sobretot plantejant les opcions d'una municipalització que el que pretén és donar llocs de feina a la gent de Pedreguer. Contractar a una empresa externa de fora del poble, el que implica és que els beneficis que va obtindre aquesta empresa se n'aniran fora del poble i la gent que puga contractar aquesta empresa pues, podrà ser del poble o podrà ser de fora. Per tant, els beneficis reals en un moment tan complicat com aquests, pense que aquesta fórmula de privatitzar els serveis bàsics no ho compleix. Molt bé. Juan? El nostre grup s'abstindrà a aquesta proposta. Creiem que un contracte amb 10 anys és molt. També creiem que hauria cada legislatura que no poguera superar un contracte d'una empresa privada de més de 4 anys, aleshores ens abstindrem. Gràcies. Ferran? El micro, Ferran. Ara sí, perdoneu. Sobre les contractacions d'empreses privades per part d'entitats públiques no puguen durar més de la legislatura, crec que no hauria de ser així, perquè l'únic que es fomenta són xiringuitos i que es puguen haver contractacions il·legals per tal de guanyar-se a favor de polítics i empreses. Després, si no recorde mal, la Vicky que em corregís que n'hi ha 2 informes que diuen que la municipalització del sistema de recollida de residus sòlids urbans no era viable econòmicament per a l'Ajuntament. I també, si no recorde mal, el portaveu del Partit Socialista Obrer Espanyol va dir que el plec de condicions li agradava, li pareixia molt futurista. Per tant, si els veuen amb bon ulls, jo els convido a votar a favor. A més, el fet de que crec que, si no recorde mal, també l'opció de contractació de personal de Pedreguer, inclús els llocs de treball poden ser els mateixos augmentant-se, és prioritària per a les empreses. I que siga municipal també podria tancar la porta que gent que ja no siga de Pedreguer, sinó del voltant, no poguera vindre a treballar al poble. Ja? Vale. Si algun portaveu vol fer ús del segon torn de paraula, Lluís? Sí, li recordem al portaveu del grup municipal de Compromís que li van dir quan es va portar a votació plenari aquesta concessió, aquest contracte, i és que els estudis que es van fer de municipalització no estaven ben fets i, per tant,
no són vàlids, no juguen vostès la carta de sobre estudis perquè saben, són conscients també com nosaltres de que no estaven ben fets. I la qüestió de que si la municipalització s'havera pogut, era econòmicament viable o no, cosa de la qual estem convençuts que sí, s'havia d'haver estudiat, s'havia d'haver debatut en la Comissió de Municipalitzacions, que per això està, per això es va formar i s'hauria d'haver convocat, perquè precisament està per aquestes coses. Si no convoquem la Comissió de Municipalitzacions quan s'acaba un contracte, una concessió a una empresa i s'ha prorrogat per diverses voltes, no sé quan s'ha de convocar la Comissió de Municipalitzacions. És ahir on s'havia d'haver estudiat la viabilitat econòmica de la municipalització i no tornar a tirar mà d'uns estudis que no estaven ben fets i que vostès són conscients d'això. Moltes gràcies. Guillermo? Juan? Jo sí, Ferran, el que diu vostè de més de 4 anys perquè no es poden pagar amics o fer favor, això, no té ni pets, ni peus, ni cap. Tu fas un contracte i es vota en plenari, ni un amic ni l'altre, perquè tenim que votar tots. Vostès van a firmar un contracte de 10 anys en una empresa que ja sabem la que tenim ara com està funcionant. Esperem que aquesta vegada porteu una vigilància més exhaustiva en el contracte i que no ens passi el que ens està passant ara, que estem fent requeriments, a veure si ho podem cobrar o no. Gràcies. Sí, lo de la duració és més que res per intentar blindar-ho de possibles pactes i amiguismes. Tot i que es vota en plenari, això no vol dir que el consellal, el regidor, persona encarregada de torn, no puga tindre la tentació o la eixida per tal de voler anar per ahí. Si es subroga a la legislatura, ese seria un dels problemes. Com tantes voltes ha passat per els territoris del País Valencià durant els governs del senyor Zaplana, Francisco Camps, Fabra i un llarg, etcètera, de personalitats públiques valencianes. Moltes gràcies. Passem a la votació. A veure, Victoria Simó. A favor. Noelia Miralles. A favor. Ferran Lloret. A favor. Héctor Mulet. A favor. José Vicente Cabrera. A favor. Alexandra Carrió. A favor. Juan Gallà. Abstenció. Teresa Fornés. Abstenció. Guillermo Salvador. En contra. Rosa Bellà. En contra. David Prats. En contra. Lluís Castelló. En contra. Sergi Ferrús. A favor. El següent punt de l'ordre del dia. Sí, és informes d'alcaldia. Sí, en este cas, com és habitual en els plenaris ordinaris des de que així ho va decidir o ho va suggerir la Comissió d'Igualtat del nostre Ajuntament, va ser a nomenar les dones assassinades des de l'últim plenari, que a pesar de la pandèmia i del confinament, doncs, aquestes salvatjades segueixen produint-se amb el temor de que hi hagi més casos dels que estan eixint oficialment. Comentar-los que des del darrer plenari la xifra ha pujat de 34 dones assassinades a 39, 18 d'elles són xifres oficials. Ser oficial vol dir que ha sigut assassinada per la parella o exparella. L'última va ser ahir, 27 de maig, encara no se saben el nom i els cognoms, edat no coneguda, a l'Escala, Girona, assassinada pel seu marit. De moment no és xifra oficial per a la delegació de govern contra la violència de gènere. Com a familiars, el 25 d'abril, nom i cognoms no coneguts, de 60 anys, de Manzanares el Real, de Madrid, assassinada pel seu fill.
sense dades suficients, el 23 d'abril, nom i cognoms no coneguts, de 52 anys, Pont de Vilomara, Barcelona, assassinada per un home de 63 anys. El 13 de maig, MF, 24 anys, Villarejo de Montalbán, Toledo, assassinada pel fill menor d'edat de la seva parella, a qui també va matar l'adolescent de 17 anys. El 14 de maig, data de troballa del cadàver, MPMM, de 84 anys, a Toledo. Això pel que fa a les dones assassinades des del darrer ple. Recordar que segueix actiu el telèfon d'emergència al 016, per si n'hi ha qualsevol cosa es poden posar en contacte amb aquest telèfon. Per altra banda, la Junta de Portaveus que van fer especial una comissió de seguiment per actuacions municipals davant de l'emergència socioeconòmica provocada per la crisi sanitària del coronavirus. Comentar-los que, com saben, l'última es va celebrar el 23 d'abril. La voluntat seria convocar la següent una vegada tinguem més dades sobre l'abast i resultats de la línia d'ajudes encetada este mes de maig i el termini de la qual per sol·licitar-les va acabar el passat dilluns, 18 de maig. Mentrestant, servisca este resum per comunicar que s'han presentat un total de 142 sol·licituds que estan... moment. Estava comprovant, disculpen, si tenia el micròfon enxufat, perquè dic que igual estic parlant i no se sent res. 142 sol·licituds que estan en procés de baremació. Hem de fer notar que són prou menys de les esperades, perquè atenent que a les convocades per la Generalitat Valenciana se n'han presentat 262. Respecte a la situació laboral del poble, segons dades de Labora, 390 persones pedregueres s'han vist afectades pels expedients de reducció temporal de l'ocupació presentats per 90 empreses radicades a Pedreguer. D'altra banda, el mes d'abril va tancar amb 583 persones aturades. Fa un any n'eren 518, en març 529 i en febrer 488. Este, evidentment, serà un dels punts sobre els que haurem d'incidir des d'esta Junta Comissió, que serà sobre esta nova realitat i mesures a adoptar. Pel que fa als punts acordats en la darrera Junta, com ha comentat el portaveu socialista, hem de dir que s'han posat en marxa dos d'ells, que són el Fons per destinar a benestar social i el Fons per ajudes directes autònomes i pimes, mentre que en este ple acabem d'aprovar el referent a exonerar el pagament d'ocupació de via pública per part de les terrasses del bar. També s'ha acordat amb els diferents locals de restauració l'ampliació de l'espai de les terrasses mentre duren les restriccions per tal que puguen disposar de les mateixes taules que abans de la pandèmia. Això s'ha fet a través d'una declaració responsable signada pels respectius responsables dels locals després d'haver estat informats un per un per part de l'Ajuntament. Les altres taxes municipals, com saben, segueixen en suspens i seguirem en les altres que es van aprovar. També informar i recordar que si no passa res i esta vegada sí que ens deixen, sí que passem a la fase 2, el dilluns també passarien aquests locals a poder obrir a l'interior dels locals. També dir que de les cinc primers bars que es van acollir a obrir la terrassa, en els darrers dies també han anat pujant. Pel que fa a la situació mèdica de la comarca, en la darrera reunió setmanal de Marina Salut amb les alcaldies de la comarca, que va ser este dilluns, el 25 de maig, se'ns va informar que la situació seguia tranquil·la a l'hospital amb la UCI buida de pacients, no hi ha cap pacient en la UCI de Covid-19 i n'hi havia un ingressat en planta. El director de Salut Pública, que també va assistir a aquesta reunió, va apuntar que n'hi ha un augment de casos, el que han augmentat les proves PCR, per la qual cosa diu que no és una dada preocupant, tot i que insistix, i nosaltres també ho fem des d'ací, en seguir conscienciant de la gent per tal que no relaxen les mesures de seguretat, la higiene i la distància social, sobretot, perquè el virus no se n'ha anat. Tot i això, de les 189 PCR efectuades la setmana passada, van donar-se 3 positius només. Així mateix, indica que per part de Salut Pública s'ha reiniciat amb normalitat la campanya de prevenció de càncer de mama, mentre que la de colon ha seguit amb el que n'hi havia pendent, havent-se liquidat les llistes d'espera. Adverteix també que s'han relaxat les vacunacions, per exemple, la triple vírica, i també ens demana a les autoritats locals i als ajuntaments que s'intenta advertir a la ciutadania
de la seva necessitat, que la resta de malalties que tenim no s'aturen perquè estiga el coronavirus. O sigui, que animar a la gent a que seguisquen amb les vacunacions. Avui mateix, com també he esmentat algun dels portaveus, per fi o finalment des de la conselleria s'ha fet una radiografia de totes els casos positius morts per pobles. El tenen en la web oficial de la Conselleria de Sanitat, que és aquella que des dels mitjans municipals hem posat diverses vegades, i ahí es detalla, poble per poble, els casos que hi ha hagut, els PCRs positius, les defuncions, i una dada que és important, que són les positius que s'han donat en els últims 14 dies. En la referència que feia a que no s'ha de relaxar la gent, no tenim que relaxar-nos de cap manera, perquè si observem les dades de Pedreguer, a pesar de ser poca gent afectada, sí que resulta que és de les que més hi ha de la comarca. Les dades que apareixen són 19 casos positius, en els últims 14 dies només un, això està bé, i 4 persones del nostre poble que han faltat, que han mort per esta malaltia. Esta dada, tot i ser poques persones, cal dir que està en la taxa prou per dalt de lo que és la resta de la comarca. Per lo que es demana que no baixem la guàrdia de cap de les maneres. De fet, des del centre de salut m'he posat en contacte amb la coordinadora i també hem estat comentant les dades i també me trasllada que hem de conscienciar a la gent que estan fent una tasca molt, molt bona els sanitaris i les sanitàries, que de fet estos números de Pedreguer són així perquè, per exemple, els dos primers casos de persones que van faltar era un matrimoni, per això ja que dic que ha pujat per aquest motiu, però que en tot cas animar a la gent que, a pesar d'això, que no se desanimen i que seguim en força, seguint les indicacions, sobretot les de seguretat, distanciament, higiene, i endavant i ànims a tots i a totes des d'ací. D'altra banda, pel que fa a interior i personal, comentar-los que en Protecció Civil s'ha iniciat el pla Previfoc. Enguany s'ha avançat la campanya de prevenció d'incendis en els dos termes municipals, ja que el passat dilluns, 11 de maig, es va iniciar establint dos torns de voluntaris amb un total de 14 hores diàries. La campanya Previfoc compta amb 38 voluntaris i voluntàries, 4 vehicles, 3 cotxes i una moto, 5 terminals tetra de conselleria i sistemes digitals de comunicació entre els voluntaris. I la base operativa s'ha fixat a la seu de Protecció Civil de Gata. En aquest sentit, comentar-los que hi ha un conveni de col·laboració entre els ajuntaments de Gata i Pedreguer per a la prestació conjunta del voluntariat de Protecció Civil. Es va assignar a l'octubre del 2018. A l'estiu del 2018 es va fer la primera campanya de prevenció d'incendis conjunta. Al gener del 2019 va arrencar l'estructura conjunta de les dues associacions. A l'estiu del 2019 es fa la segona campanya de prevenció d'incendis i en gener d'enguany s'inicia ja el treball com a una única protecció civil, cosa que ha donat més efectivitat i ha fet també que puja el nombre de voluntaris i voluntàries. El març de 2020, com tots saben, ens sobrevé la crisi de la Covid i Protecció Civil Gata Pedreguer respon amb tots els recursos gestionant els dos termes repartiment de mascaretes, medicaments, aliments, fent bandos informatius, realitzant més de 570 hores en dos torns al dia. Des d'ací i en nom de la corporació també agrair la tasca que està fent el voluntariat de protecció civil. D'altra banda, també en personal, comentar-los que la plantilla de l'Ajuntament de Pedreguer ha passat proves ràpides de detecció d'anticossos. El consistori va iniciar les gestions per a poder realitzar el test de la Covid als empleats municipals, es van consultar els protocols d'aplicació i el posterior seguiment dels resultats d'aquestes proves, remarcant que és la Conselleria de Sanitat qui ha de certificar-les. I seguint les indicacions de la mútua de l'Ajuntament, es va contactar amb un laboratori per a que s'encarregara de fer les analítiques.
Estes, més o menys un centenar, s'han dut a terme en el Saló de Plens en dues fases. En una primera, entre els departaments essencials, la policia local, protecció civil, serveis municipals, assistència domiciliària i el personal de l'Ajuntament que ha estat en contacte amb la ciutadania durant tot l'estat d'alarma des del 14 de març. Des d'ací a tots ells també traslladar-los l'agraïment del consistori de l'Ajuntament. La segona fase, de cara al progressiu desconfinament, s'ha fet a la resta d'empleades i empleats una mesura que suposem que contribuirà a la seguretat tant dels treballadors de l'Ajuntament com de la població en general i evitarà la propagació del virus. Aquesta prova realitzada a Pedreguer, coneguda com test ràpid, ha estat sufragada per l'Ajuntament i es basa en la detecció d'anticossos IgM i IgG específics per a SARS-CoV-2. I la primera és el primer anticòs que es produeix quan hi ha una infecció en l'organisme i la segona és la que pot protegir a la persona contra possibles infeccions futures pel mateix organisme. Podem dir que a hores d'ara cap dels treballadors i les treballadores presenten anticossos de la infecció. També comentar que este mateix dilluns, vistes les indicacions aportades per les administracions competents i estudiada la situació amb el personal de prevenció de riscos laborals, fet també un protocol de mesures preventives de reincorporació al lloc de treball, va començar una incorporació segura, progressiva i efectiva del personal del nostre ajuntament. Pel que fa a la projecció del municipi, finalment, comentar-vos també que el passat mes d'abril, per fi, va concloure, diguem-ne que definitivament, faltaria ingressar-nos una part de la inversió, amb l'avaluació final del projecte, que ha resultat bastant positiva. El projecte Epic Basket va acabar amb l'avaluació de la Comissió Europea. Aquesta avaluació, podem dir que podem estar contents en l'Ajuntament per l'excel·lència dels resultats que ens ha donat la Comissió Europea i sobretot pel fet d'haver-nos llançat a portar endavant aquest projecte d'una envergadura important per primer cop i, a més, com a coordinadors del mateix. A la puntuació ha estat de 76 sobre 100. La Comissió Europea ha puntuat la rellevància del projecte amb 27 sobre 30, perquè he comentat que el projecte s'ha adaptat molt bé als objectius específics de les polítiques europees en l'àmbit de la promoció d'activitats voluntàries en l'esport, juntament amb la inclusió social, la igualtat d'oportunitats i la consciència de la importància de millorar l'activitat física per a la salut mitjançant una major participació i la igualtat d'accés a l'esport per a les dones. Ens diu la Comissió que els objectius han estat ben assolits. També diu que els socis van poder construir un model que es pot replicar fàcilment als municipis xicotets a causa de la seva metodologia ben pensada i la seva adaptabilitat a les zones menudes i rurals. Pel que fa a qualitat del disseny i la implementació del projecte, ens han puntuat en un 15 sobre 20, perquè diu la Comissió que el programa de treball ha inclòs totes les fases adequades, és complet i de bona qualitat i el nombre de reunions transnacionals va contribuir a assolir els objectius del projecte i la necessitat del desenvolupament sostenible. Pel que fa al tercer apartat, que és la qualitat de l'equip del projecte i l'acord de cooperació, ens han puntuat en un 15 sobre 20, perquè diu que l'equip del projecte ha inclòs una combinació adequada d'organitzacions participants amb els perfils necessaris al llarg de tot ell, perquè es pogueren abraçar tots els aspectes del mateix. Els rols i les responsabilitats es van distribuir bé entre les persones implicades en el projecte i els socis han estat molt actius. Finalment, l'impacte i la difusió del projecte ha estat puntuat en un 10 sobre 30. El pla de difusió aplicat al projecte va ser bo. Les mesures dirigides a compartir els resultats del projecte dins i fora de les organitzacions participants van ser de bona qualitat. I també diu que la sostenibilitat del projecte es garanteix fins i tot després de la concessió de la subvenció de la Unió Europea gràcies a una xarxa reforçada i futures col·laboracions. Diu que ha tingut un impacte relativament important. Es pot dir que hi ha hagut actes que hi havia més de 100 persones en algun dels països, però en total va haver 63 participants que van participar directament en les activitats. Des d'ací també l'enhorabona, sobretot, a els treballadors del Departament d'Igualtat i d'Esports que es van veure de sobte davant d'un projecte que no havíem fet mai i que l'han superat amb una molt bona nota. D'altra banda, ara li donaré la paraula a la regidora de Participació perquè en este
moment de desescalada, anem a dissoldre aquest gran equip que han format el voluntariat d'ajuda a gent major i necessitada, i Vicky vol fer vol dir unes paraules al respecte. Vicky? Sí. Bueno, l'equip de govern de l'Ajuntament de Pedreguer ha decidit, donada la imminent entrada a la fase 2 de desescalada, dissoldre el grup de voluntariat jove per a la Covid-19. I per això, en aquest ple, volem expressar la nostra gratitud a tota aquesta gent jove i valenta que han estat ajudant a les persones majors del poble, que ho han requerit per anar, per exemple, a fer-los la compra tant de menjar com de medicaments, per anar a treure'ls inclús diners o, en definitiva, per donar-los el que necessitaven. Tots sabem ja que Pedreguer és un poble solidari, ho sabem per la gran quantitat d'associacions que tenim. No obstant això, la resposta a la crida per a formar un grup de voluntariat ens va sorprendre perquè en qüestió d'uns dies teníem a 35 persones disposades a ajudar a les persones del poble més vulnerables. A més d'això, he d'agrair la rapidesa amb la que contestaven els WhatsApps demanant ajuda. La rapidesa que va donar peu a que alguns voluntaris m'expressaren la seva inquietud per no poder agafar cap d'encàrrec donada la rapidesa dels altres companys. Per això vull nomenar aquests voluntaris i són Keila Barahona, Nerea Miravet, René Gil, Esther Jiménez, Anna Ramírez, Carme Gaià, Rosa Durà, Anna Steinfort, Samantha Dubinskaite, Ivan i Sara Soto, Neus Moltó, Maria Trinidad Baixauli, Bàrbara Álvarez, Carla Mas, Iaiza García, Adela Gil, Marina Salvà, Jordi Ramis, Marina Fornés i, sobretot, Alejandro Pulido i Assam Serlo. I vull dir-los aquí, al ple, que ha estat un plaer treballar amb tots vosaltres i que heu estat un exemple formidable de solidaritat. També vull dir-vos que seria una bona senyal que això fora un acomiadament definitiu, perquè significaria que hem vençut d'alguna manera la Covid-19. Però que si no és així, esperem comptar de nou amb tots vosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Vicky. Moltes gràcies a voluntaris i voluntàries i a tots aquells que no han pogut ser-ho, a pesar de tindre la intenció. Per la meva banda, no tinc més coses que traslladar a la corporació. El següent punt de l'ordre del dia és mocions, precs i preguntes. En aquest cas, si els sembla, farem com en l'anterior plenari, des del mateix ordre en què s'intervé en les preguntes dels punts, dels diferents punts, fan els grups les seues preguntes, primer des de la CUP, després des del Partit Socialista i després des del Partit Popular. Lluís o David? Sí, teníem tres qüestions a preguntar. A veure, la primera, bé, no sé ben bé qui m'hauria de respondre, un poc és l'equip de govern, no sé si l'alcalde o qui. Respecte a la infermera escolar, la pregunta era si havia estat fent algun tipus de treball durant la situació de pandèmia. Sí, si et sembla bé, contesta jo, David. Sí, la infermera escolar sí que està fent treball a les escoles. Ha estat aprofitat per actualitzar i acabar de tindre actualitzat les fitxes de salut i el llistat del curs durant aquest curs. També se li va oferir la possibilitat al centre de salut i a la coordinadora del centre de salut la possibilitat d'incorporar-la a la plantilla en cas de necessitat i desbord o saturació de les instal·lacions. I també està, com es diu, ha estat fent protocols per a treballant junt amb els equips del professorat per a la reincorporació dels professors de les fases de desescalada. Entenc que aleshores que ha estat en el mateix hora, o sigui, en la mateixa quantitat d'hores i tot en aquest sentit igual. Efectivament. Els protocols els ha pogut fer des de casa, igual que l'actualització de les fitxes de salut, i sols s'ha desplegat als centres de manera consensuada en les direccions i quan ha fet. Val. A veure, la següent. A veure, al plenari de gener l'alcalde ens va dir que respecte a la problemàtica dels valors catastrals que s'estava mirant i que en breu en reuniria la comissió corresponent. La pregunta és si hi ha alguna novetat al respecte i quan tenien idea de convocar-la. Sí, just, no sé si dos o un dia anterior, ens havien donat ja cita a cadastre per anar a parlar amb el xic, amb la persona que es va fer l'estudi aquell del coeficient, si recorden,
que és el que volien. I just aquest mateix dia van cridar per telèfon dient que fins a nova ordre s'anul·laven les reunions en cadastre. La intenció és tornar a prendre aquesta reunió per a tractar el tema. Estava Pepa pendent de veure si m'ho donaven per a fer una reunió telemàtica. Vale, pues això. Va. I l'última qüestió, respecte al ple de condicions que fa temps ens va dir que s'estava fent per a passar els contractes de subministrament elèctric a cooperatives de consum d'energia verda, la pregunta era si estaven acabats i si anaven a utilitzar-se o com estava aquest tema. No està acabat i, de fet, estem parlant amb l'empresa que ens oposa, no s'ha pogut acabar i segurament tindrem que renovar una altra vegada en l'empresa que contracta Diputació. Voldria adelantar-ho i poder dir-vos que eixi la licitació abans, però no crec que sigui possible. Val, i això, vull dir, com comentes, sinó un poc com en condicional, que no ho saps segur, i això, quan es sabrà segur si es pot fer o no es pot fer? Pues no ho sé. Estem en ello, però no ho sé, no l'ho puc dir. Vale. Bueno, pues ja estaria. Guillermo Rosa. No ens sentiu bé, eh? Vale. Vale, Ferran, el regidor d'Educació, el 8 de maig del 2020 va així una de les resolucions del Diari Oficial de la Generalitat Valenciana. Vale? Ens diu que la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport promourà acords amb les diputacions i els ajuntaments per l'organització i finançament de les activitats extraescolars assenyalades. Val? Entonces, la meva pregunta és si la Conselleria d'Educació ja s'ha posat en contacte per dur endavant o subvencionar aquestes activitats recuperadores i preparadores per encetar el proper curs amb el major èxit possible. L'última notificació que tenim és que, de fet, si no la pròxima setmana, la següent, els enviaran ja els protocols per tal de dur a terme aquestes activitats extraescolars, com les escoles d'estiu, i a partir d'ahir ja es veurà la disposició de poder-se fer. Val. La regidoria d'Educació té contemplat algun pla específic per a aquestes actuacions, sobretot davant dels xiquets i les xiquetes de situacions més desafavorides i que ja han tingut que viure durant aquest confinament una forta desigualtat arran del Covid-19. Mm-hmm. Et refereixes al reforç escolar o alguna cosa més general? A part del reforç escolar, la tornada a bueno, la normalitat, no ho he dit, val. Però vull dir... A part del reforç escolar, també s'està treballant... Dime. No, digues, Ferran. A part del reforç escolar, que també de moment sols pot ser fins a l'alumnat de 6 anys que els pares no tinguin l'opció de teletreballar, de moment és aquesta la que està fixada, i en coordinació amb els tutors o tutores de les seues classes. També s'estan acabant d'ultimar unes bases per allò de la desigualtat que m'havies comentat, junt amb la MASMA, la Regidoria de Serveis Socials, per tal de dotar a l'alumnat no sols de la xarxa Wi-Fi municipal, que se'ls donaria l'opció de 4 mesos de gratuïtat, per tal de poder-se descarregar els documents, aplicacions que foren necessàries, perquè donat l'actual xarxa Wi-Fi normal no deixa l'opció de descarregar, és simplement de navegació. Donar-li aquesta opció al llistat que ens han facilitat des dels centres escolars i també l'institut i també subministrar tauletes a aquestes persones. Les tauletes no serien nominals, sinó que anirien per a centres. D'aquesta forma, en acabar el període de l'escola o classes telemàtiques, com se'l vulgui dir, els dispositius electrònics tornarien als centres escolars per a fer l'ús que ells més consideren oportú. En cas de esperem que no passi d'un nou rebrot
i haver més gent que faci la necessitat es podrien ampliar el termini, les bases i la gent que es pugui acollir. Sempre acord als criteris de la MASMA i les necessitats que es donen als centres. Vale. Tinc una altra pregunta per a tu, Ferran, i és bueno, tot el pressupost que n'hi ha, el superàvit de l'Ajuntament, les ajudes que rebem. La meva pregunta seria si teniu pensat destinar una partida en concreta per a aquestes actuacions, una partida dedicada a l'educació, per així poder afrontar les deficiències i mancances que tenim i desigualtats, que és el que parlàvem antes. Si sí. Tenim una partida en concret. De moment no hi ha cap partida en concret perquè no està contemplada els pressupostos, però ja et dic, sempre anem en coordinació amb les escoles i les necessitats que ens fan arribar. Si ens ho feren arribar i els veiem amb necessitats, sí, clar que sí. Val, sí, i si pogués ser quan quan ens posem en contacte en conselleria, que ens informareu. Val, les notificacions les envien conselleria. Si vos sembla bé, vos notifica als portaveus. Sí. Les resolucions que ens han enviat. Val. Gràcies, Ferran. Alexandra. Per Alexandra. Dime, Rosa. Sí. Preguntem que si ja t'ha arribat l'informe de la MASMA sobre les contratacions durant el Covid-19 i si t'arriba mos agradaria que mos l'enviaris. Estic redactant-lo. És que... Esperant. Ja ho sé. Fa dos dies que penso en vosaltres. No m'han enviat un informe com a tal, sinó ens han fet una reunió i han descrit un poc els processos que han seguit i estic redactant jo l'informe per a passar-vos tota la informació a vosaltres. D'acord, gràcies. Per cert, vos vaig dir la setmana passada a les comissions que el servici de la MASMA començaria esta setmana i em van telefonar el dimarts i em van dir que començarien a donar servici d'assistència a partir del dilluns pròxim. Només donaran les cites més urgents que ells consideren que són necessàries de fer presencials. Bueno, pregunto yo ahora. El JIT, hoy per prensa, que el equipo de gobierno de este ayuntamiento tiene la intención de hacer una consulta sobre el tema de quintos. Supongo que la resta de grupos tendrán que donar para assabentat llegint la prensa, pero no se ha comentat res hoy en la sesión plenaria. A part d'això, en premsa dia que ningú dels grups de l'oposició ha aportat cap proposta. Nosaltres vam enviar un correu a la regidora Victòria Simó el 18 del 5, del 18 de maig, en la nostra opinió. Jo no sé si no han rebut el correu o no el consideren vàlid. M'agradaria que donaran contestació. Guillermo, no he rebut el correu i m'agrada que m'ho hagi dit perquè, de fet, estava jo preguntant-me per què no m'havia contestat ningú, que els ho vaig reiterar dos vegades, els ho vaig reiterar, primer ho va preguntar, crec que Sergi, i després els ho vaig preguntar jo. No he rebut el correu i és que estic tenint problemes amb l'ordenador de la feina, però m'agradaria que me'l tornaran a reenviar i ho parlem. Vale, li'l torna a reenviar. Després, durant aquest període no s'han fet juntes de govern. Quin és el motiu? Bé, entenc que estem en un estat d'alarma, per normativa no serà obligatori, però estem fent plenaris i les juntes de govern pense que tracten temes importants com llicències d'obra i altres temes, contratacions i altres temes que podrien ajudar a tornar a la normalitat. M'agradaria saber per què no estan fent juntes de govern, si estan tots els regidors, si estan treballant. Sí, hola. Efectivament, és arran de la pandèmia
i està explicat en les resolucions d'alcaldia que, de tant del plenari interior, no sé si en el d'este, però són resolucions que per experiència sé que no s'allitgen massa en profunditat, però en aquesta resolució d'alcaldia, a instància de secretaria, que és a instància de lo que marcava la legislació, n'hi ha una resolució, no recordo de quin dia, però la tenen vostès en la informació que s'envia per als plenaris, on se resolia la abocació de les funcions de la Junta de Govern en l'alcaldia. De fet, avui crec que s'ha signat per a que es torni a reunir la Junta de Govern a partir del mes següent. Però sí, efectivament, tot el que abans passava per Junta de Govern, que han sigut bàsicament algunes llicències d'obra i coses d'estes, per resolució d'alcaldia s'havia abocat a l'alcaldia. I ara, com que des de no sé quin dia ja se pot tornar a comença l'1 de juny, comencen tot el que són els terminis de contractació que s'havien quedat paralitzats i tot això, se tornarà a reunir la Junta de Govern. Val, però, per exemple, a mi em consta que el Departament d'Urbanisme, que no ha deixat de treballar, però té tots els expedients pendents de finalitzar, suposa que esperarà la signatura d'alcalde, Junta de Govern, o aquestes coses ja s'han posat al dia? L'alcalde està a lo que li passen des dels diferents departaments i des del Departament d'Urbanisme s'ha assignat tot allò que el Departament d'Urbanisme, que efectivament ha seguit teletreballant, li ha passat a l'alcaldia. No, és que a mi em costen diversos expedients que, molt, molt senzills, no res d'importància ni de gravetat, que estan, vamos, que no resolen i alguns expedients beneficiosos per al propi Ajuntament. Pues, I la contestació és que estan a expenses, no sabria dir-li les paraules concretes, a expenses de que o l'alcalde o qui tinga que es ratifique. Doncs sí que li agrairia que fer arribar aquests expedients i des de secretaria, si el secretari té la bondat de fer-los arribar al Departament d'Urbanisme perquè han estat, ja li dic, treballant i amb indicacions de que seguirem treballant. Vale. Sí, bueno, jo imagino que són els expedients que estan pendents de terminis i, clar, fins al dia 1 de juny aquests terminis no es poden alçar. Entonces, sí que s'ha fet tot lo de contractació que volien les empreses o que donaven el seu consentiment, també les llicències d'obra que presentaven el seu consentiment, però és que no s'han pogut fer. O sigui, estan paralitzats fins al 1 de juny. És a dir, que a partir de l'1 de juny s'iniciaran sí, altra volta els procediments. Exactament, sí, sí. Sí, no només d'urbanisme, sinó de més. Per exemple, haurà dit avui també que també hem començat per a l'1 de juny per les persones que s'havien quedat en ple procés de lo de les places de conserge. També comença el 1 de juny, començarà tot el procés a posar-se en marxa. Bé. I per últim, aprofitant que he eixit a licitació pública el nou contracte de redacció del Pla General d'Ordenació Urbana per 73.000 euros més IVA, vam sol·licitar abans d'aquest confinament que es farà una comissió de planificació a efectes de que pues, bueno, els tècnics que van intervindre i els regidors que van intervindre ens explicaren tots els detalls de la caducitat i tots els detalls de la nova fase en la que estem. La pregunta és si aquesta comissió tenen pensat convocar-la? Regidor d'Urbanisme, saps alguna cosa dels tècnics urbanístics al respecte d'aquesta reunió? Bé, es pot convocar i es pot explicar. Més o menys el que ja sap és el que n'hi ha, però bé, es pot convocar. No, és que ja ho van sol·licitar en el plenari fa ja, deu fer per almenys 4 mesos, i clar, el que es va explicar en una fulla que crec que va redactar vostè, que a nivell general, doncs, bueno, bé, pot estar, però pense que n'hi ha ahí molts detalls. S'han caducat diverses voltes aquest expedient i a l'Ajuntament i al poble de Pedreguer li va costar uns diners extra, afegits,
sense tindre en compte el temps o el plaç que s'ha perdut i que ara, doncs, bueno, sense tindre en compte que estem aplicant una normativa de l'any 83. Entonces, pense que seria interessant i que conegueren tots què ha passat ahir, perquè és algo que s'ha caducat i no sabem exactament, no va quedar gens clar els motius ni ningú cap de tècnic a explicar-nos els motius per els quals ha caducat, que igual des d'un punt de vista tècnic pues té la seva explicació. Entonces, els agrairia que pues una volta que ens puguem reunir o quan considerem convoquen una comissió de planificació o una reunió o conforme vostès consideren a fi d'explicar-nos a tots el que va passar. Val, tindrem en compte les seues consideracions i més avant, quan puguem, convocarem la comissió de planificació. Moltes gràcies. A tu. Sí, jo només volia comentar respecte a algunes de les preguntes que ha fet Rosa. Pel que fa a activitats extraescolars de les subvencions aquestes que van eixir de conselleria per a facilitar als ajuntaments que puguen portar-les endavant, en principi se demanaran i també tenim en compte que encara que no molt les donen, l'Ajuntament seguirà subvencionant o pagant aquestes activitats. El que sí que volia comentar és perquè avui mateix, des de la Conselleria d'Educació, se'ns ha dit que des de la Secretaria Autonòmica de Sanitat, en col·laboració amb l'IBAG, estan preparant un protocol per a regular el funcionament de les escoles d'estiu. I diu que estarà preparada la setmana que ve, que és més o menys el que ha comentat Ferran. I després també s'ha preguntat sobre el protocol per als conservatoris de música i dansa, si hi ha algun protocol també, perquè estem tots els ajuntaments igual, i des de la mateixa font de la Conselleria d'Educació ens diu que s'estan enviant plans de contingència generals i específics, i que cada centre els haurà d'adaptar a la seva realitat. Així que no ha arribat, o sigui que si en aquest aspecte, sí que estem, a més, quasi totes les alcaldies estan preguntant sobre el mateix, perquè tenim, sobretot el que són les escoletes d'estiu, que estan, a més, tots els pares i totes les mares preguntant, estan en l'aire, perquè no arriba des de les autoritats sanitàries quin ha de ser el protocol a seguir. En aquest sentit, s'ha enviat també un comunicat de preinscripció a totes les famílies, diguem que la intenció sí que és fer aquestes activitats, però que dependrà tot d'això, del que ens diguin les autoritats sanitàries. Tot i que pense que al final deixaran a l'albedrío de cada ajuntament el tema de com organitzar-ho. Però bé, pel que fa al superàvit que comentava Rosa també, no és que no n'hi hagi, sinó que ja n'hi ha diners en aquest pressupost que es dediquen a aquests menesters. De fet, del superàvit que està comentant-se, com saben, només podem dedicar el que ens deixen dedicar, que és aquell 20% que vam aprovar en el plenari anterior. Dins d'aquest 20% hi ha coses que es dediquen a educació, com per exemple lo de les bases que ha tirat endavant des de la regidoria de benestar social per a comprar o facilitar l'accés a les tablets i a l'internet a les persones, als xiquets i a les xiquetes que no puguen fer-ho. I a banda d'això també, en aquests informes setmanals, no de la contractació de la MASMA, sinó dels diners que porten gastant-se des de MASMA en cada poble i que Alexandra vos comenta en cada comissió informativa, i d'aquests 40 i pico mil euros que porta gastat de la MASMA en gent de Pedreguer, hi ha alguns d'aquests 40 mil euros que també són per a temes educatius, i estan els bonos també de menjar i això. Sí que volia comentar lo que respecte a lo dels quintos i l'enquesta i la consulta i això, sí que m'agradaria comentar que lo que ha dit en premsa, de fet, és lo que el periodista ha volgut publicar en premsa, perquè sí, cal dir, perquè també ens ha arribat una pregunta des de la CUP al respecte, si havíem enviat alguna nota de premsa al respecte. No és una nota de premsa. El periodista va trucar per telèfon a llegir la notícia d'Ondara, i se li va dir el que des de la reunió que vam tindre a la comissió de festes vam quedar en que seria interessant copsar l'opinió de les persones implicades. Això va ser a principi d'abril, la reunió aquella. I la idea era això. I després, al dia següent, tant des de la comissió del 2020, la quinta de 2020, com de la de 2021, ens van fer arribar a l'equip de govern. Uns estaven a favor d'una cosa i l'altra quinta estava a favor de l'altra. Llavors, per això, doncs sí que vam comentar la possibilitat, com saben, com ha dit Vicky també, abans d'enviar ella, jo farà un mes i mig que vaig enviar
esta pregunta a tots els grups, que a mi sí que no m'han contestat ningú, el que li han contestat a Vicky no ho sé, perquè no l'ha arribat, però no s'ha arribat cap proposta. Per tant, el que considerem la proposta, el que se va dir és la idea seria això, i d'ací sobre mitjà de juny, una cosa així, i inclús pues, fer alguna espècie de debat o reunió amb totes les persones implicades perquè puguen dir la seva opinió al respecte. Vale? Això per el que respecta a lo de les que no pensen que ha sigut una cosa dita i feta ja d'enviar una altra presidenta, sinó que ha sigut una pregunta que el periodista ha fet la seva redacció que ha volgut. I crec que ja està. Era per matisar aquestes preguntes, per tindre més dades. Ens quedaria Juan i Tere? Jo. A veure, la meva pregunta és sobre les ajudes al Covid-19 que ha comentat vostè antes, sobre que hi ha moltes menys persones que s'han presentat a les ajudes. Era per si l'Ajuntament tenia pensat aquestes persones ja tindrien la seva ajuda, diguem, tornar a obrir un altre termini per si hi ha gent que no s'ha donat compte del termini o per donar-li una segona oportunitat al qui no ha pogut presentar-la. Home, es pot valorar perquè, si recorden, els diners que vam decidir assignar a aquestes ajudes van estar calculades, aquests diners, a partir de lo que ens va traslladar també les assessories, en la previsió de que s'apuntaren més de 200 empreses o pimes, 240 o 250. Encara no se sap, perquè com ens he dit, que no s'ha baremat encara del tot ni està decidit si totes les han... És a dir, el diners que requeriran aquestes 142 persones i si tots tenen dret a l'ajuda. Està això endarrerint-se una miqueta, perquè, per una banda, està el tema de les ajudes de la conselleria, que estan, saben que una de les coses que posaven les bases era que la persona que li donaren la de conselleria renunciava a la de Pedreguer, doncs com a lloc que no s'ha donat també està un poc aturat. I d'altra banda, de la Diputació, esta setmana mateix se troba que va ser el dimecres, també van aprovar una quantitat un poc més baixeta, uns 36.000 euros, per a dedicar també a pimes, empresaris i professionals. Aquestes ajudes també estan mirant Creama com la tècnica econòmica per veure quines són les coses que puguen jugar entre unes i altres per a veure si també són incompatibles. Val? O sigui, resumint, dels 160.000 euros, segurament les persones que puguen beneficiar-se d'aquesta bolsa que van crear en la modificació de crèdit, nosaltres pensem que sí que n'hi haurà més per a poder seguir ajudant d'alguna manera aquells que no han pogut arribar. No sé si en el rotllo que he contestat o no. D'altra banda, el requeriment de l'empresa Tecma, sabem alguna cosa ja? El requeriment de Tecma. Això contestaré jo el tema. Això, conforme li vaig contestar a l'últim plenari, estem en tràmit i aquests tràmits es concluiran quan acabi terme el seu vincul contractual amb l'Ajuntament de Pedreguer. No podem presentar un últim requeriment ni dos dies abans que se'n vagin perquè si n'hi ha alguna més que requerir. Ha incomplit el contracte? No es pot requerir? Ah? Estan treballant a Pedreguer, estan treballant, encara que vagin sota el contracte. Tota la inversió que tenia que fer no l'ha feta, se l'ha incomplit. El contracte que tenen signat a l'Ajuntament, allà hi ha una clàusula on posa que si no el complix, l'Ajuntament de Pedreguer tenia que parar de pagar-li. L'Ajuntament de Pedreguer està pagant-li i el Tecma està servint, està seguint igual. O sigui, no sé quin... Tenia que anar amb un requeriment judicial. No un requeriment de fer un paperet i enviar-li. Tindrem que anar al requeriment que considera el Departament Legal de l'Ajuntament de Pedreguer que es tingui que fer. Nosaltres no tenim que presentar un últim requeriment fins que ells no acaben. Ja serà per a... Farem I el motiu d'esperar-se a que acabi, quin és? El motiu és perquè encara poden continuar fent coses que siguin de requerir-les. Un exemple, si ara ells se'n van
i tomben la porta de l'ecoparc, si ho presenta avui no puc requerir demà. És un exemple un poc simple, però no sé si entén. Totes les obres que tenia que fer fins ara no estan fetes. Si tomba la porta de l'ecoparc i diu, ostres, quan se'n vaja, doncs ara tens una denúncia i el jutge ja li dirà que ho paga o no ho paga, però estem parlant d'una empresa que no està complint el seu contracte. No l'ha complit en moltes coses. Pues, l'any que requerir judicialment, no envia l'e-mail. Via e-mail? No, o conforme estigueu, bueno, e-mail és... Estem fent un paper enviant-li, però jo crec que ja teniu que anar judicialment. No, jo trobo que ho està confundit en aquesta informació que pugui tindre de que us enviarem un e-mail o un paper. Enviarem un requeriment amb tota la legalitat que corresponga al requeriment de tot lo incomplit en el seu contracte. Els dos requeriments que vostè li ha fet, li n'ha contestat algun? Sí. I el segon, molt de temps fa que li va enviar. Setembre, tal que va ser. I des de setembre fins ara ha tingut alguna millora de lo que tenia que haver fet? Millora el que tenia que haver fet en respecte a què? A totes les inversions que tenia que haver fet, que estaven firmades en el contracte. És que les inversions que havia de fer, que estaven firmades en el contracte, com per exemple, posar la bàscula, nosaltres no volem que me la faci aquesta millora. Nosaltres preferim fer un requeriment per la quantia d'aquesta millora antes que me la posen. El motiu perquè entrarà... Però n'hi haurà que fer el requeriment, és el que estic dient jo. I jo estic dient-li que se li farà quan acabi el seu vincul contractual o laboral amb l'Ajuntament de Pedreguer. El seu contracte ordinari van acabar fa uns mesos. Està en una pròrroga forçosa. Però continuem treballant. I el requeriment ja el té preparat? No. No podem acabar-lo de preparar fins que no es desvinculen completament de l'Ajuntament de Pedreguer. No tinc més preguntes. Gràcies, Sergi. Molt bé. Tere, una pregunta? Doncs, no res. Moltes gràcies per assistir. Encantat de veure-vos. Sigueu feliços i bon profit. I bon profit.